La Riera és una sèrie diferent. Està ambientada en el món de la restauració. Fins i tot ens van fer classes de cuina. Has de posar els dits així, per no fer-te mal. Necessit tallar. Em quedava el dit petit aixecat i vaig estar a punt de tallar-me'l, però encara el conservo. Home, la Riera ho canviarà tot. Tu no te'n pots refiar. Despistes, ja t'ha enganxat.